Una comarca, el Garraf, amb un patrimoni material de gran valor i poc conegut, conservat gràcies als nostres savis. Que diu l'etnobotànica és la ciència que afirma que les plantes són cultura. Teníamos árboles frutales y también llovía más, plantábamos cosas, las bajábamos a vender abajo a Garraf y la gente pues nos lo compraba todo porque todo era natural. Aquí se agafa el dia de divendres sant, antes de sortir el sol. I una volta surt el sol, ja no serveix. Els nostres avis són la memòria viva del Garraf, però ja en queden poquets. Tantes coses tan bones de la muntanya. Vincles, salvar la memòria del Garraf i estretar els vincles amb els portadors de la sabidoria de l'entorn natural. Bon dia, em dic Josep Antoni Herrera, sóc el coordinador del Parc Natural del Garraf per part de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. I actualment també sóc el vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs de la nova vegueria del Penedès. La meva vinculació al massís del Garraf neix l'any 1970. Començo a fer espeleologia científica i arqueologia en una secció, que era la secció d'arqueologia, i també la secció d'espeleologia del centre d'estudis del Museu Balaguer, de Vilanova i la Geltrú. I comencem l'exploració del massís del Garraf des del punt de vista de, primer, topografia, després geologia, aixecaments geològics i topogràfics, i la bioespeleologia, que era la meva especialitat, que feia d'acord amb el Museu de Zoologia de Barcelona, de mà del doctor Francesc Espanyol, que era el que dirigia a tota Catalunya els grups que fèiem recerca en bioespeleologia. Per tant, el meu coneixement del massís del Garraf, de l'actual parc del Garraf, és des d'ençà 50 anys, de forma continuada. El Garraf té un paisatge particular, curiós, esquerp, dur, i necessita moltes vegades, el que jo dic, un traductor intèrpret, sobretot a les primeres visites, perquè et poden passar per desapercebudes, precisament, les seves coses més pregones, però no gens visibles, no? I sobretot l'exploració espeleològica et permet un coneixement en profunditat que ara us puc transmetre, que el massís del Garraf té una vida interior molt intensa, molt desconeguda, molt profunda, i una arquitectura increïble que no és perceptible des de la superfície. Per tant, aquest doble coneixement des de les interioritats del massís del Garraf i després el coneixement exterior, recorrent una mica la geomorfologia, el paisatge, caminant a peu, fent rutes, de vegades bastant llargues, permet una diversitat de paisatge i un coneixement important. Jo sempre explico que el massís del Garraf aflora en superfície com un iceberg, una part molt petita, com a molt un 20% del que en realitat és. I la major part del massís està sota terra, està sota les profunditats. És un massís càrstic sobre roca calcària i que realment únic a Catalunya per la seva dimensió, per la seva extensió. Hi ha petits racons al massís del Montgrí i Esmedes, però són escassos, són petits. En canvi, el massís de Garraf és massiu, és molt extens, més de 25 quilòmetres quadrats en el seu nucli i extensius a tot el que seria el recorregut geològic, que és més gran que el propi parc, perquè arriba gairebé més enllà, fins al riu Gaià, fins al massís del Bonastre. Geològicament, el massís del Garraf està situat entre el riu Llobregat i el riu Gaià, geològicament. En canvi, morfològica i paisatgísticament, el tenim considerat entre el riu Foix i el riu Llobregat. Em dic Joan Vallès Xirau i sóc catedràtic de botànica a la Universitat de Barcelona i membre de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans. L'etnobotànica, que és una de les meves línies de recerca, també faig recerca en sistemàtica i evolució de plantes, estudiant els cromosomes, en història de la botànica, en qüestions de terminologia botànica, però l'etnobotànica és una de les meves línies de recerca, més o menys des de l'any 1990 que hi anem treballant. Començaré amb una definició una mica atípica, però que em sembla interessant.
donada per una nostra mestra, la Montserrat Gispert, una etnobotànica mexicana d'origen català, que diu que l'etnobotànica és la ciència que afirma que les plantes són cultura. Això potser la gent quedarà xocada de sentir això, dir, les plantes són cultura, quina bestiesa, no? Cultura són els llibres, són les catedrals i els no sé què, no? Però és evident que les plantes també són cultura. Per què són cultura? Perquè les persones hi tenim una relació íntima, una relació importantíssima amb les plantes. I aleshores, d'aquesta relació que les persones establim amb les plantes, d'aquesta relació de proximitat, de plaer, de rebuig en algun cas, però d'interès en tots els casos, en surt això, que les plantes són cultura, que les plantes són part de la cultura, que hi ha una part de la cultura humana que té a veure amb les plantes. Ara, si fem la definició més acadèmica, etnobotànica deriva d'etno, ja ho podem relacionar amb ètnia, amb grup ètnic, per tant, amb grup cultural, i botànica, ciència de les plantes, vol dir la interacció entre persones i plantes, la interacció entre societats humanes i plantes. Això és l'etnobotànica.